Sant Jordi arriba. Ratín, t'he portat una cosa. Per mi? Sí. I per mi has portat alguna cosa? Per tu no. Moltes gràcies, I què m'has portat? Té, una rosa, com és Sant Jordi. Oh. Ui. No trobes que el Verdo s'està comportant molt raro? No serà que s'haurà... No, home, no, segur que no, però jo després et dono una cosa, vale? Vale. Hola i benvinguts de nou a l'Invencibles. Ell és el Verdo i jo sóc la Lolo. I també tenim en Ratín i en Ratun, que són les mascotes del programa. Anem a conèixer l'equip blau. Com et dius? Luca, I quants anys tens? 7, Què t'agrada fer amb el teu temps lliure? dibuixar, Dibuixar. I què vols ser de gran? cantar, Molt bé. Com et dius? Jana, I quants anys tens? 7, I què t'agrada fer? no sé, llegir, Llegir. I què vols ser de gran? encara no És que falta molt encara. I tu com et dius? Alba, I quants anys tens? 9, Què t'agrada fer? depèn del dia. Depèn del dia, però més o menys? Escolta música. Ai, m'encanta escoltar música. I què vols ser de gran? Encara no sé. Bueno, Verdo, anem a conèixer l'equip vermell ara? Sí, vinga, va. Ja us coneixeu que va venir el programa de música, però ho tornem a repassar. Com et dius? Marina, Què t'agrada fer en el teu temps lliure? dibuixar, Ah, i de gran vols ser? professora, I quants anys tens? 8, Tu com et dius? Paula, Què t'agrada fer? dibuixar, Quants anys tens? 8, I de gran vols ser? pintarà, Ai, molt bé. I tu com et dius? Maria, Quants anys tens? 8, 8. Què t'agrada fer? corre, Córrer. Uau, que volíem fer una carrera. I de gran vols ser? no sé, No ho saps, encara tens temps. Doncs bé, si voleu saber què es poden emportar les guanyadores d'aquest programa, mireu aquest vídeo. T'agraden tant les geminadures que donaries qualsevol cosa per tenir un camió sencer? Doncs bé, un camió no, però si guanyeu l'Invencibles d'una bossa sí que us donarem. Amb el patrocini del llaminer. I ara anem a jugar a la prova de la signatura. Com veieu, tenim dos pulsadors aquí, llavors es tracta de que apreteu quan acabem de dir la pregunta, vale? Però no apreteu abans perquè si no el torn serà de l'altre equip. Qui apreti el pulsador primer és qui té dret a respondre i per tant qui ens aportarà els punts en cas de que acerti. Vale? I us emportareu 10 punts per cada encert. I la primera pregunta és els noms dels 3 reis d'Orient. Baltasar, Gaspar i Melchor, Molt bé. Molt bé. Vale, ja és més ràpid. Com es diu el líquid que surt dels volcans? Nosaltres. Els blaus. lava, Molt bé, és correcte. Quin personatge apareix la nit de Nadal? Blaus. el rei, El personatge de la nit de Nadal, quin és? Que apareix? Que porta regals? el Pare Noel, Molt bé. Ara sí, el Pare Noel. El lila és la barreja de quins dos colors? blau i vermell, Molt bé, Molt és bé. correcte. Com els colors de l'Invencibles. Exacte. 100 menys 20. Dona... Què dona? Blaus. 15. No, 100, Quin número heu dit? 100 menys 20, Digueu més fort. 80, Vale, Molt bé. és correcte. Quin és el personatge més cregut de la família del Super 3? l'àlida, Més cregut. cregut? El que es creu el millor. el Pau, No. Anem als blaus. Ho sabeu? Flusky. El Flusky. Molt bé. És correcte. És que és molt bé. Quin és el riu més llarg del món? Un riu que és el més llarg del món. El Nil, No, el Nil no. Els blaus ho sabeu? No ho sabeu? És l'Amazones.
Quin és el personatge del Doraemon que sempre pega el Nobita? Ui, crec que el vermell, no, primer? Sí. Vale. El gegant. El gegant, molt bé, és correcte. Va, noies, va, que podem, Quines paraules esdrúixoles s'accentuen? Les paraules esdrúixoles que s'accentuen. Ho diem? Ho diem. Totes s'accentuen, totes les paraules esdrúixoles. Què surt de la sang del drac a la llegenda de Sant Jordi? Vale, equip vermell? No, nosaltres blaus, hem la dit llum abans. per els blaus. No, de què surt de la sang del drac? Les roses. Molt bé, és correcte. El taronja és una barreja de... Vermell i groc. Molt bé. Què utilitzem per gravar un vídeo? Una càmera. Molt bé, és correcte. La propera pregunta, quins són els 3 colors primaris? El blau, el blanc i el groc. No, quasi. Ho sabeu vosaltres, els 3 colors primaris? Molt bé. El blanc no és un color primari. Continuem. 300 més 300 dona... 600. Molt bé. L'aparell que més es fa servir a l'informàtica, quin és? L'ordinador. Molt bé. El color més fosc de tots els que hi ha, quin és? El negre. Molt bé, correcte. Cert o fals? Els gossos són mamífers? Sí. Cert. Perfecte. Doncs fins aquí les preguntes. Anem a veure com ha quedat això fins ara. Teniu ganes de veure la puntuació? Bueno, Sí, per veure la puntuació el que farem serà A veure què tal. venir aquí a la pantalla i ara esperarem que apareguin per veure quin és l'equip que de moment va guanyant. Noies, Veu enrere. cuidado. L'equip vermell porta 80 punts i l'equip blau porta 70. Però no passa res perquè encara queda programa per davant i això pot canviar. Doncs vinga, continuem. Oh, I això, Ratín? He pensat de donar-te un dels dos. O els dos, si vols agafar els dos. Uau, moltíssimes gràcies. Però mira que jo volia regalar una cosa a tu i em sembla que t'has avançat. Però bueno, t'ho dono ara, vale? Vale. Aquest llibre l'havia comprat per tu. Oh, Què et moltes penses, gràcies. que el ratín és el teu Sant Jordi o alguna cosa? bé, deixem tot això i anem a jugar a la prova del circuit. Cause your love, your love. En aquesta prova haureu de sortir d'aquí, agafar una d'aquestes pilotes, passar per les rodones, 1, 2, 3 i 4. A l'última us pareu i tireu la pilota a la canasta. Cada pilota que hi hagi dintre valdrà 10 punts i teniu 1 minut. Equip blau, comencem amb vosaltres? Va, noies, sí? va, Vale, ja us podeu posar aquí. Esteu preparades? Vale, doncs el vostre temps comença en I quan tu- 3, 2, 1... Vinga, invencibles! Va. Ai, se t'ha caigut. Aquesta no pilota passa ja no res. compta. Continuem, Va, continuem. corre. Anem sortint una darrere l'altra, vale? Us queden Bona. 50 segons. Vinga, va, noies, va. Ui, Ui, L'equip quasi. vermell ho farà millor. Molt bé. Ja fa temps que ho fem, molt bé. és el moment, caminem contracorrent. Oi, Quasi, va, noies, va. Amb un peu al carrer, Sí? Molt bé. dins la foscor, Ui, seguim els passos. Us queda la meitat del temps, 30 segons. ja tenim bastantes pilotes, noies. Que no ho tinguem tot a tocar. Vinga, va. Quasi. Molt bona. Tardem 1000 anys en tornar. Bé. Us queden 15 segons. Ui, que es xoquen. Ui, Alba, que estàs en ratxa. Vinga, va, l'esprint final, Quasi. 10 segons us queden. Vinga, Luca, ole, 5, 4, 3, 2, 1... Temps! Ui. Ja està. Que bona, noia. Doncs anem a veure quants punts heu encertat. Lulu, si vols tu recollir les pilotes, Sí. que s'han caigut. A veure. A veure, heu encertat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13, que són 130 punts per vosaltres. Enhorabona, molt bé. Ho posem tot a lloc perquè ara és el moment de l'equip vermell. Vinga. Ja teniu l'ordre? 70. Perfecte, doncs... Espereu, sí. Sí, ho col·loquem bé? 80. I el vostre temps comença en 3, 2, 1,
Vinga, invencibles! Vale, va. Ai, quasi. Ui. Quasi. Vinga, va. Iepa. Vinga, va, la següent l'acertes. Bona. 40 segons us queden. Portem 20. Molt bé. Mare que t'ha parit. Vinga, va. Mig minut. 30 segons. Ui, quasi. La tiro. Això si queden 20 segons. Vinga, va, la següent. 20 Quasi. segons. Massa fort, noies. Molt bé. Vinga, va. Vinga, va, L'esprint apunteu, final, 10 apunteu. segons us queden. Vinga, va, 5, Ui. 4, 3, 2, Vinga, va. 1, temps. Anem a veure com ha anat això. I jo recullo les pilotes. Vinga. Contem. 50. 1, 2, 3, 4 i 5, que suma 50 punts aconseguits. No estàs gens malament. Ostres, Què és això? un regal i fica ratón. Per mi, El ratón? Que raro. els meus fans que m'estimen tant que em regalen llibres. En fi. Que bé! Sí, seran els teus fans. Després d'això, anem a veure com van les coses fins ara. Vinga, va, ui. Venim a la pantalla que tornarà a aparèixer la És que puntuació lo de diré com després estan amb en tots, tot vale? això. Vale? L'equip vermell porta 130 i l'equip blau en porta 200. I ara és el moment de jugar a la prova de l'escombraria. Ara anem a jugar a la prova de l'escombraria. Consisteix en que una persona de l'equip seurà en aquest tamboret i es posarà... Ratin, vols fer una demostració? Una demostració es posarà a la paperera i no es pot moure. Vale? No pot moure ni la persona, ni la paperera, ni res. Llavors, les altres persones del mateix equip agafaran, com està fent molt bé el ratón, aquests papers i els arrugarà fent una bola. Vale? I la idea és encertar. Llavors, per cada pilota que encerteu, acumuleu 10 punts i teniu el temps d'1 minut i mig. Com ho fem per escollir qui seu i qui llença les pilotes? Per exemple, us toca concursar a vosaltres. Doncs els blaus escollireu una persona de l'equip vermell i aquesta persona serà la que es ficarà a l'escombraria. I al contrari també, vosaltres escollireu un capità dels blaus. Exacte, la capitana. Molt bé. Doncs vinga, va. Vermells necessitem un capità i el trien els blaus. Quin capità voleu? Quina capitana? La Maria. La Maria... Molt bé. Doncs ja pots ocupar el lloc del ratín i posar-te la paperera així. Molt bé. Vinga, Sobretot vosaltres és dos, important no inclinar-la ni moure. Tireu boles de paper. D'acord? Cap enrere. Estan preparades? El Sí? vostre temps comença en 3, 2, 1... Vinga, invencibles. Ui, amb una No pots miqueta moure, més no de pots moure. força. Quasi. Us podeu ficar davant de la cadira, si voleu. Vinga, va. Ui. Ai, Quasi. Vinga, va, la següent. 1 minut 10. Ui. Amb més força, va. Quasi. Quasi. Us queda un minut encara. Molt bé. Com ho ha fet la Maria. Ui. 50 segons us queden. Vinga, va. Ui, vinga, va, la següent. Ui, Quasi, ha tocat. no res s'ha quedat. Vinga, va. Ui. Vinga, va, Us queda punteria. mig minut. 30 segons. Vinga, va. Ui, quasi. Quasi. Feu bé les boles, que eren grans. 20 segons us queden. Vinga, va. Ui. Quasi. Com fas això? 10 segons. Quasi. Bueno. Tampoc t'anàs. A la següent, Cinc. vinga, va. 4, Apunteu, 3, l'última. 2, 1... Temps. Bueno. Anem a veure com ha anat això. Sí, a veure, l'escombraria. I heu encertat una pilota, que són 10 punts. Doncs ara vosaltres heu de triar un capità
de l'eslava? L'Alba, la més alta, perquè no tingui... Ja pots seure. Tingui mà. Esteu preparades? Després el Ratun haurà d'escombrar tot això. Sí, després... S'enfadarà, Vinga, va. El vostre temps comença en 3, 2, 1... Vinga, invencibles. Molt bé. Ui, la primera. Feu bé les No, no boles, pot feu bé les moure-les, boles. tu, Maria. Amb força. Luca. Molt bé, molt bé. Oh, li dona a la cara. Va, Blaves, va, que podem, Que podem guanyar. 1 minut 10. Quasi. Ui! Que bé, us esteu apropant, Vinga, que encara Un minut ens queda us queden. sencer. Quasi. 50 segons. Davant de la cadira, 40 segons us queden. Quasi. Ui! Apunteu, noies, va, que es pot, 30 segons. Vinga, va, mig Sí, minut. vigileu. Va, que teniu. Bé, va, 20 segons encara. 20 segons. 15 segons. No. No, ha d'entrar dins. Va, 10 noies, va. segons. 10 Vinga, punts va, més, 10 cinc punts finals. més. Una més a dins. No Quasi, n'encertareu vinga, va, ni una corre, més. Jana, corre. Temps, Fins aquí. Bé, noies, Doncs, Lulu, bé. Sí, pots veure com ha Vinga, anat. va, A veure, com Alba, endavant. explica'm que hi havia una. Vale, doncs sumem 10 punts per l'equip blau. Com? Doncs ara, Ratun, Voleu beure aigua? et toca escombrar i sense escombrar. No sé com serà això, ho he dit malament. Sense escombra? Sí, et Sense toca recollir escombrar? tot sense escombrar. Hola. Que ho faci el Ratun, que sempre s'escaqueja de El les meu feines. equip blau mola. M'anava a ajudar. Vinga, va. Ei, i voleu que... Oi, molt bé, tots ajuden. Això és fer equip, sí senyor, això és fer equip, molt bé. Sí. Entre tots es fa molt més ràpid, Ja. és veritat. Gràcies, noies. T'han ajudat a recollir, però no t'ho mereixes, en veritat. Sí que m'ho perquè el meu equip mola. Doncs bé, sabeu que a l'Invencibles tenim una taula? Gràcies. Ah, per- la taula de l'Invencibles. La taula de La cridem, l'Invencibles. no? La cridem? A la 3 criden Vale, taula, tres vale? cridem Taula. taula. Dos, tres, taula! Ui, La taula s'ha anat desviada. pobra taula. És Bueno, que li ha ja està costat una arribar, mica- però ha arribat. Molt bé. I si hi ha una taula és que tenim preparada alguna actuació especial. El Fran penso que venia. Ah, avui ve el Fran. Sí. Bé, doncs que passi el Frank de la màgia. Hola, molt bones. Què tal? Com estàs? Molt bé. I vosaltres què tal? Bé, ui. Uipa. Doncs Bueno, avui tens aquest per micro. avui porto... Vosaltres escolteu música? Sí. Sí? I com l'escolteu? Des d'on l'escolteu? Des de la tablet del mòbil. Què és això de la tablet i el mòbil? Ah, no, ja tens micro. Què és això? Pues que quan estem avorrides pues fiquem música a la vale. tablet. I els vostres avis d'on escoltaven la música? De la ràdio. I de què més? D'un disc? I com era aquest disc? Era petit, gran, Bueno, quadrat. S'assemblava a això? sí. Vale, comencem bé. Llavors, tinc aquí 3 mocadors, vale? Un de cada... Mira, tenim un vermell, que el vermell per vosaltres, el blau per vosaltres, i el groc per qui podria ser el groc? Jo soc groga. Pues A mitges. Mira, tu has guanyat. Gràcies. Molt bé, ara, Verdu, sisplau, necessito que m'aguantis així. Ai, deixa els papers. Molt bé. Aquests mocadors no són mocadors normals. Evidentment són mocadors màgics i fan màgia, vale? Ara us ensenyaré una petita coseta. La tinc per aquí i això és un disc. Però és que aquí tinc un altre. I, evidentment, doncs hi ha un altre perquè hi ha 3 mocadors. Correcte fins aquí, nois? Sí. Sí? Perfecte, agafarem un mocador. Per exemple, el groc... Bé, el groc, comencem per la Lulu, vale? Lulu, em deixes el teu mocador? Perfecte. Perquè agafarem el primer disc, sí? És un disc, ho pots comprovar si vols.
Cuidado, perquè potser no tant la màgia així, no? És normal. Ho és? Llavors ho guardarem. Fixa't bé, perquè ho guardarem a dins. Es veu que entra, oi? Es veu que entra? Sí? Molt bé. Agafarem doncs, la cinta groga i la posarem pel mig. Fins aquí bé? Sí. Clar, jo us he dit que eren cintes no normals, com eren? Màgica. Màgiques. Doncs fixeu-vos que l'hem atravessat i quan ho anem a treure, què passarà? S'ha canviat de color, però aquí no acaba la cosa. Anem a provar el segon, a veure si també funciona, a veure si ha sigut casualitat o què passa. El vermell? Volem el vermell? Segur, no hi ha marxa enrere. Amb el vermell. Bueno, va. Agafem el vermell. Posarem aquí. Tot bé? I a veure, tu l'has vist canviant de color per aquí? Ai, mira. Uala. I aquí està. Molt bé. Llavors, per últim, faltava un que no sé... Ah, és que soc molt despistat, no me'n recordava. Perfecte. I farem el mateix. El guardarem bé. Posarem el mocador. I quan ho traiem, què passa? Que es converteix en blau. Bueno, la cinta s'ha quedat allà puruleta. I ara molta gent em diu, clar, però és que tu tenies allà guardats. I dic, sí, però és que en realitat això sempre ha estat bé. Uau. Gràcies. Moltes gràcies, Fran. Gràcies a vosaltres per compartir el vostre temps amb mi. Adéu, nois, que vagi molt bé. Adéu, fins la propera. I ara anem a jugar al repte dels ratolins. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world to play. Doncs en aquesta prova és el repte dels ratolins. I el que haureu de fer... Ai, és que ens toca presentar, recordes? Ai, és veritat. Fora. Adéu. Toca el repte dels ratolins Com sempre, i aquesta prova tractarà... de dibuixar. Sabeu dibuixar? Què fica? El ratón és tonto. És veritat. Perfecte, no? Hola. Jo no ho he Però ficat, per què em Jo feu tampoc, això? Jo tampoc. Has sigut tu? Jo Jo no ho he Has sigut posat, tu? Jo no estic jo. Has sigut tu? Té raó. Has sigut tu? La pissarra Has té sigut raó. tu? Defenseu-me aquí. Oi que jo no sóc tonto? No. Veus? Bueno, Ah. seguim explicant la prova, que és el nostre tort. Resulta que heu de dibuixar I com és Sant Jordi, tocarà dibuixar... una rosa i I un un llibre. I l'equip que dibuixi millor la rosa i el llibre Guanya i s'emporta 100 punts. Uala, 100 punts són molts, En cas d'empat, els dos s'emportaran 100 punts. Esteu preparades? Preparats, disposats, no. Tot, no sé com era. Hi ha temps. Hi ha temps. Merdo. Tindreu el T'hauràs temps d'estudiar la a cançó. la pantalla. Doncs, Quin equip comença? un boli cadascuna, 15 segons. un boli cada equip. Ho heu de fer superràpid. 15 segons, Vinga, va, tenim un els dos molt alhora. ràpid. Les dos. Els dos alhora, vale? Vale, equip blau, equip vermell. Vale, noies? Una rosa i un llibre, heu de dibuixar. Vinga, va. Comencem en 3, 2, 1... Vinga, invencibles! invencibles! Una rosa i un llibre. Ai! Estem a Sant Jordi. 10 segons. Vinga, va, Molt ràpid, molt ràpid. 8, 7, 6... Vinga, va, ràpid! 4, 3, 2, Dos, un. 1. Temps. Temps, parem de dibuixar. A veure. A veure, sortiu del mig perquè puguin veure des de casa. L'obra mestra. Molt bé. Podem observar una rosa Bé. aquí, Una rosa aquí, un llibre. un llibre. I és que jo trobo que els dos dibuixos estan molt bé. Ja. Uau, Ja, no és sé. veritat, A mi m'agrada el de l'equip blau. A tu t'agrada el de l'equip vermell? A mi m'agraden els dos. Xulo. A mi Estan els també dos m'agraden molt els bé. dos. Què fem? 100 punts pels dos, millor. 100 punts pels dos. Empat. Un empat. Esteu d'acord, equips? Sí. Sí. Molt bé. Doncs posem 100 punts pels dos. 100 punts per cadascú. Podem retirar el ratín és tonto. Rotun, perdó. Ja podem tornar als nostres llocs? Sí. Vinga. Ens emportem les cadires. Teniu entre 6 i 9 anys? Veniu a passar una bona estona a l'Invencibles.
Només cal que entreu a www.rtbc.cat/invencibles i ompliu el formulari que hi trobareu. Doncs ja hem arribat al final del programa. És hora de saber qui són les guanyadores d'avui. És per això que necessitem veure com han anat les puntuacions fins ara i ja són les puntuacions finals, que ara apareixeran a la pantalla i podrem veure qui són les guanyadores. Va, si no hem guanyat, tant si hem guanyat com A veure... hem perdut, ens hem passat bé, oi? No sé. L'equip vermell té 240 punts i l'equip blau en té 310. Per tant, ha guanyat l'equip blau. Enhorabona, noies. Però no guanya ningú, perquè l'equip blau té les bosses grans, però l'equip vermell té unes bosses petites de llaminadura. Tothom s'emporta alguna cosa. Això és per vosaltres, noies. I abans d'acomiadar-nos volem donar les gràcies als nostres patrocinadors, que en aquest cas han estat Floristeria Parera, Eli Makeup i La Vila Restaurant. També us volem dir que si voleu ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, que són Facebook, Instagram, Twitter i YouTube. Moltes gràcies. Adeu. Fins al proper programa. Petxanja per tu, petxanja per tots, m'ataquen l'altura d'aquests estalons. Hi ha dies de sí, hi ha segles de no, es menja dels ossos, és un impostor. Petxanja, jo vull només petxanja total, del món sigui